Bé, bon dia. Això d'actuar després de poder... Deixar-me Castillo és una putada, perquè la majoria dels gags que tenia jo preparats ja els han fet ells, i aleshores, doncs bé, farem el que podrem. Bé, jo, encara que vaig néixer al Cabanyal, fa molts anys que visc a la Marina. Jo vinc d'un poble de la Marina, i allà, que no entenem massa de política espanyola, de politiqueries de grans partits espanyols, pues assistim bocabadats, ens resulta patètic, observar l'espectacle que estos dies veiem al Parlament Basc i a la premsa espanyola sobre la investidura del senyor López al govern del País Basc. Els enemics irreconciliables així, els que ens demanen el vot útil per a que no isquen els altres, acten i es fan amics allà. Perquè no hi ha dubtes, cap ni un, a un costat el Frente Nacional Espanyol, antes roja que rota, i la moneda mediàtica amb prisa de la mà de la justícia espanyola, pues, i a l'altre costat la majoria dels problemes. Perquè no hi ha dubtes. Inclús la premsa nacional es dona la coartada, no? I ja era hora d'un canvi al País Basc, després de 30 anys de govern dels nacionalistes. Estem expectants de quan faran la mateixa lectura de la mateixa manera a les eleccions espanyoles, no? I quan diran, per a quan el canvi, que deixen de governar els nacionalistes espanyols i puguen manar els autonomistes, els federalistes, els que volen tindre el dret a decidir, els independentistes. Per això, des dels Verds tenim esperances en aquesta coalició d'Europa dels pobles verds, i no solament com una aliança tàctica, sinó com una aliança molt més enllà, una aliança estratègica per al futur. Jo, que vinc d'un poble de la Marina, i allà no entenem massa de les polítiques espanyoles i de les polítiques dels grans partits espanyols, assistim bocabadats i sorpresos. Ens resulta patètic i lamentable l'espectacle que les direccions del PSOE i del PP estan oferint a la ciutadania, als valencians, amb dos acusant-se com a responsables de la crisi, quan els dos han aplicat i defensen el mateix model econòmic neoliberal. No hi trobem des dels Verds cap diferència entre Solbes i Rato, tanto monta, monta tanto. Ni Zapatero, ni Aznar, ni Rajoy, ni Camps, ni Alarte tenien idea del que es venia de cara, ni feien cap proposta de canvi real de la línia econòmica que ha de fer Figa. Al contrari, els dos partits, més Convergències i PNVs, presenten la crisi com el cicle normal, típic i tòpic, bíblic inclús, dels 7 anys de vaques grosses i 7 anys de vaques flaques. D'un sistema de producció inqüestionable per a ells, que duen aparellats, evidentment, l'atur i la precarietat laboral com a moneda de canvi, com una mena de xantatge del capital sobre les classes treballadores. Cal deixar llibertat al mercat, que ho arregla tot, deien, no? I ara el mercat s'ha de salvar amb els diners de tots. No tenen vergonya, i per això des dels Verds tenim moltes esperances en aquesta coalició d'Europa dels pobles verds, perquè estem segurs que sumarà en l'avanç d'una alternativa a la crisi. Jo, que vinc d'un poble de la Marina i allà no entenem massa de les polítiques espanyoles i de les polítiques dels grans partits espanyols, assistim bocabadats, sorpresos i esmaperduts, ens sembla patètic, lamentable i llastimós l'espectacle de les relacions colonials que els espanyols de la metròpoli mantenen a la nostra terra. Suposa que no cal fer esment, perquè ho sabeu tots ja, de l'espoli financer que ens fan. Suposa que no cal fer esment tampoc, perquè ho sabeu tots, de la situació de les nostres infraestructures. Un exemple només. L'any 2008, el Ministeri de Foment de la metròpoli ha invertit el 0,48% de totes les inversions en rodalies al País Valencià. Per això, fa 15 anys que els governs espanyols ens prometen el tren Gandia Dénia, per posar un exemple, cada any, i pressupost a pressupost. I per això, en transport públic, tardem 3 hores en anar de Dénia a Alacant o de Dénia a València. Molt més del que tardaran els espanyols de la metròpoli en anar a la capital, des de la capital a les platges de Levante. I per això no hi ha cap projecte per a les rodalies d'Alacant, ni les d'Oriola, ni les de Castelló, Vila-real, ni les de Bunyol, i per això no existeix l'eix mediterrani, però hi ha un aeroport a Ciutat Real
buit tot l'any. Suposa que no cal fer esment, perquè ho sabeu tots, de la situació de la sanitat valenciana en vies de privatització o de l'educació en mans d'un llunàtic perillós. Per això tenim esperances en aquesta coalició d'Europa dels Pobles Verds, perquè estem segurs que és una aliança de futur i de canvi per a superar els límits de la crisi de l'Estat, de les autonomies, que ara asfixia l'abans de la realitat d'autogovern a nivell de nacions sense Estat, a nivell d'altres comunitats autònomes i a nivell municipal. És un avanç cap a un model confederal i solidari dins del marc europeu. Jo, que vinc d'un poble de la Marina, i allà no sabem massa de les polítiques espanyoles i de les polítiques dels grans partits espanyols, assistim bocabadats, sorpresos, esmaperduts i atònits, i ens resulta patètic, lamentable, llastimós i desolador observar l'espectacle de la política valenciana, de la política de casa. No ho faré millor que ho ha fet Xavi Castillo i Pol de Colom. Amb un president catatòmic que encara té proves pendents a fer-se en els astres de Madrid, necessita jupetins diversos per anar de peregrinatge a veure Ratzinger i que és la burla i la rialla dels espavilats de la metròpoli. I amb un alarde que qualifica d'error el que l'alcalde socialista de la tercera ciutat valenciana, Elx, pagui la campanya electoral del PSOE en càrrec al pressupost municipal. Amb el vot, això sí, d'iniciativa. Però que tots dos plegats, Camps de l'Art i Camps, han estat incapaços de bastir una alternativa a favor de l'agricultura valenciana, per posar un exemple. Cap mesura. Ni a favor de la nostra indústria tradicional, ni a favor del teixit econòmic valencià, ni dels autònoms, ni de les xicotetes empreses, ni dels xicotets comerços. Que ens l'estan matant el teixit econòmic valencià, ens l'estan deixant morir a favor de Monsanto, dels transgènics, de les centrals nuclears de Petrola, de Carrefours, de Cortis inglesos i de Milanos. Per això tenim esperança d'aquesta coalició d'Europa dels Pobles Verds, perquè pensem que Europa, el grup Verds, ALE, sabrà potenciar les euroregions que ens permeten modular un futur econòmic i ecològicament sostenible per fer front al canvi climàtic i a les realitats de les nostres terres. I per tot això volem sumar i que tots junts donem alternatives reals als problemes reals i quotidians dels valencians i puguem treballar contra l'atur, proposant un repartiment del treball. Esperem que els sindicats diguin alguna volta del repartiment del treball. Esperem que tornen a emprendre el tema de la jornada laboral de 35 hores amb les ajudes del govern que calen. Avui tenia una notícia al dia d'informació d'Alacant que els nous aturats no poden fer cursos de formació perquè no n'hi ha diners. Però al mateix temps ens donaran 1.000 euros a cada un perquè puguem comprar un cotxe nou. Bé, que puguem utilitzar els diners públics en creació d'un banc públic valencià en l'ajut al nostre sector econòmic tradicional, acabar la vergonya de les caixes d'estalvis, que és una corretja de transmissió de càrrecs dels grans partits i que fan la política neoliberal que abans diem de sol Rato. Que puguem establir una renda social bàsica, la renda bàsica agrària, que no deixen ensorrar-se les famílies valencianes i que sigui el camí per a desenvolupar treball de proximitat. Que puguem reformar la legislació urbanística valenciana amb un pacte pel territori que posi ordre a la desfeta. Que canviï el model cap a una economia sostenible en un procés d'humanització. Que puguem fer un pla valencià d'estalvi energètic i de foment de les energies renovables. Hem d'evitar pel tancament de cofrents. Que puguem fer un pla valencià de transport públic que doni solucions a la situació actual. Que puguem reformar la llei valenciana de residus. I, en fi, que puguem rehabilitar els centres històrics de ciutats i pobles i àrees urbanes degradades en una aplicació del sentit comú en la política. És el sentit que no dubte pas que utilitzaran tots els nostres excel·lents candidats i candidates. Per tot això, des dels Verds del País Valencià ens sentim ben orgullosos i desvanits de formar part de la candidatura de la nostra, de la vostra Europa dels Pobles Verds. Moltes gràcies.